Ho he de reconèixer. L'expressió de la qual parlaré avui em fa una mica de ràbia, no ho puc negar. I és quan sento o llegeixo la cuina olora a pa de pessic. Per què no és correcte este olora a? T'ho explico. Anem pas a pas. Primer punt. El verb olorar en català fa referència a l'acció i és un verb transitiu, és a dir, que necessita un complement directe. Això és molt important. Et poso la definició del diec aquí baix. Olorar vol dir aspirar aire amb el nas per sentir l'olor d'una cosa. Per exemple, el meu germà sempre olora el menjar abans de tastar-lo. Fa una acció, ell olora una cosa. Ara bé, no podem fer servir olorar per indicar que una cosa desprèn una olor. En este cas, el verb correcte seria fer olor. Fixa't que la diferència és molt visual. Una cosa l'olores tu i l'altra cosa fa olor ella mateixa. Per això, la frase que et deia al principi del vídeo no és correcta. La cuina olora a pa de pessic hauria de ser la cuina fa olor de pa de pessic. Però aquí, si t'hi fixes, no només hi ha un error. L'altre error és l'ús de la preposició a, també per influència del castellà, huele a. En català, la preposició correcta és de, fer olor de. Podem dir que una cosa fa olor simplement o indicar de què fa olor amb la preposició de. Així, serien incorrectes les expressions olora a i fa olor a. Passa el mateix si fas servir el verb olorar en sentit figurat, quan vol dir descobrir per algun indici una cosa oculta, com veus a l'exemple del diccionari. Funciona exactament igual i amb la preposició de. Bé, i què passa quan una cosa fa mala olor? Diem que fa pudor, no? I aquí és el mateix, fer pudor de, no fer pudor a. Per exemple, fa pudor de peus. Amb altres verbs relacionats amb les percepcions farem servir la mateixa preposició. Tenir gust de. El caldo d'avui té gust de peix i no té gust a peix. Amb la paraula soroll passa el mateix. El soroll de, no el soroll a. Per exemple, em molesta el soroll de la tele. Et ve de gust practicar una mica? Vinga, va, un exercici express. Només et poso una frase amb tres opcions. Llegeix-les i pensa quina és la correcta. Si cal, posa el vídeo en pausa. A què olora aquesta habitació? De què fa olor aquesta habitació? A què fa olor aquesta habitació? Pensa uns segons. Ja ho tens? A veure si l'has encertat. L'opció correcta és la segona, fer olor de. Si t'ha agradat el vídeo i en vols més com este d'expressions incorrectes en català, deixa'm un m'agrada i fes-m'ho saber als comentaris. Ah, i no t'oblides de subscriure't al canal per no perdre't la resta de vídeos de Parlem d'Escriure en Català. Fins pronte!